Estem a Cardona, un símbol de la llibertat i la resistència catalana, l'últim territori en caure durant la Guerra de Successió. En el primer reel vam parlar de com Cardona va aguantar el setge i fins al final, al 1714, durant la Guerra de Successió. Però el que va passar dins d'aquestes muralles és molt més que una història militar. És la història d'un poble que es va negar a rendir al seu esperit. Durant aquells dies de setge, el castell era un món petit tancat. Soldats, civils, famílies senceres compartien espais, racionaven aigua i menjar i esperaven el següent atac. Els ferits s'atenien a les capelles i a les nits només el vent i els tambors dels Borbons trencaven el silenci. I tot i això, ningú va fugir. Sabien que defensaven molt més que un castell. Defensaven l'últim símbol d'un país lliure. El comandament estava en mans de Manuel Desvalls, un vell militar fidel a Carles d'Àustria. Però no va lluitar sol. A Cardona hi havia pagesos, artesans i veïns que van agafar les armes per defensar casa seva. Les dones catalanes també van ser imprescindibles, també van lluitar i portaven menjar i munició als defensors. Quan tot estava realment perdut i Barcelona ja havia caigut, Desvalls va aconseguir capitular amb honor. Els seus homes van sortir amb les banderes al vent i sense rendir-les. Cardona es va construir per tal de tenir controlat el riu Cardener i per vigilar una de les riqueses més preuades de la zona, la muntanya de Salt. Aviat passaria a ser d'una simple fortalesa a un gran bastió de poder català. I d'aquí sorgiria també una de les nissagues de poder més influents de la corona d'Aragó, els senyors i ducs de Cardona. Després de 1714, els borbònics van convertir el castell en presó militar i durant segles hi van tancar soldats i presos polítics. Avui en dia és un monument nacional, però encara conserva l'esperit d'aquells que el van deixar. Cada pedra d'aquest castell recorda que la llibertat pot perdre batalles, però que mai desapareix del tot. Cardona és el cor irreductible dels catalans. Visca Cardona i visca Catalunya!